Són imatges de fa uns minuts a Muro. La jornada ha començat avui de matí amb el Pancaritat a l'ermita de Sant Vicenç i després la festa ha continuat a la zona d'oci nocturn del poble amb l'actuació dels DJs i milers de persones que han seguit a la festa, ja ho veus, al ritme de la música. Bon vespre a l'ocupació hotelera durant les festes de Setmana Santa i el volum també de negoci generat a la restauració i l'oferta complementària han confirmat les bones perspectives per a la pròxima temporada alta. A zones com la platja de Palma s'han superat les previsions del 80% i alguns establiments han fregat el complet. Amb pesos per les reserves de darrera hora, alemanys, britànics, francesos i espanyols han tornat a ser els clients predominants. A Menorca i a Eivissa, molts negocis de temporada ja han obert les portes. També, tot i que enguany, la Setmana Santa ha caigut 10 dies abans que l'any passat. El bon temps ha convidat a residents i a turistes a sortir als principals beneficiats. Han estat les terrasses, els comerços i les empreses de lloguer de vehicles. Sí, bastant, bastant de moviment. La veritat és que s'està notant que comença la temporada, menos mal. Hemos notado que la isla se ha llenado en cuestión de 2 días y hemos llegado pues a tener toda la flota alquilada. Hemos trabajado como si fuera un agosto, siendo sincero. L'Institut Mallorquí d'Afers Socials, en col·laboració amb l'IBAVI, ha posat en marxa a Inca la primera oficina insular d'habitatge social. L'objectiu és gestionar un programa d'allotjament transitori per a emergències. 54 persones ja han pogut accedir a un sostre gràcies a aquesta fórmula. Tirar bé la il·luminació dels edificis i els espais urbans és fonamental per evitar la contaminació lumínica. L'Agrupació Astronòmica d'Eivissa demana un reglament de protecció del cel nocturn. L'ús majoritari de llum blanca, en comptes de la del color ambre groc, redueix la visió nocturna. L'expressió fat-i-fat és utilitzada en els encanteris de les rondalles mallorquines i ara també dona nom al primer Festival Internacional de Màgia de Palma. El programa d'activitats, tallers i gales solidàries comença aquest proper dijous. El festival per a grans i petits reunirà a ciutats alguns dels millors mags del món, com Mario López, segon premi mundial de micromàgia, o Bruno Tarnecci, campió llatinoamericà. I més de 200 alumnes de primària de Menorca han participat en el primer torneig escolar d'escacs, perquè aquesta competició celebrada amb un gran èxit és el pròleg de la segona edició de l'Open Chess Menorca, que reuneix alguns dels millors jugadors internacionals de més de 40 països.